Què tal? Molt bona nit. Venim d'un cap de setmana espectacular de Fórmula 1 a Montmeló. El guanyador ha estat l'holandès Max Verstappen, però més enllà de la competició cal destacar l'ambient que hi ha hagut al circuit i que han seguit atentament la Guada Izquierdo i el Pau Sepúlveda. Bona nit, Pau. Com ha anat? Bona nit, Albert. Doncs la veritat és que els aficionats han gaudit de valent d'aquest gran premi de Fórmula 1 que s'ha celebrat al circuit de Barcelona-Catalunya. Seguidors del món del motor han tenyit de colors les graderies del circuit de Montmeló, donant una imatge de gran festa. L'Héctor, el Jorge i el Julián han vingut des de Mèxic per gaudir del gran premi de Fórmula 1 des del traçat montmeloní. És la primera vegada que viatgen tan lluny de casa per veure les curses i de bon matí ja han tingut tot a punt per poder seguir i animar el Checo Pérez, el seu pilot preferit. No, no, espectacular. Estamos flipando. Sí, muy bueno, muy bueno. Mariachi, que se vea a México, representando a México también y a Checo. L'amor pel motor passa de pares a fills, com l'Àngel i l'Andrea, que han aprofitat un regal de noces per gaudir in situ de la cursa. Venimos de Asturias a ver a Fernando Alonso. Somos padre e hija y nos regaló mi mujer de aniversario de boda el viaje a los dos juntos para aquí, que a ella no le gusta la Fórmula 1 y a nosotros nos encanta. Ya venimos a apoyar a Fernando Alonso a ver si consigue la 33 aquí. Es la segunda, para mi padre la cuarta, para mi hermano la quinta y muy contentos de repetir, de ver todas las carreras y de estar aquí desde el punto de la mañana. Ambientazo. La grada de Carlos Sainz otro año más ha cumplido y esperemos que siga cumpliendo. Per altres aficionats, seguir la cursa des del circuit és tota una tradició. Es tracta d'una experiència que en alguns casos, tot i fregar les 25 visites, els sentiments són idèntics a la primera. És l'afició, l'adrenalina que dan ver los coches en vivo y en directo y es una pasada. O sea, el poder vivirlo en persona no tiene precio. Molts espectadors han vestit les samarretes dels seus pilots preferits, com Alonso, Sainz o Verstappen. Una indumentària que ha tenyit les diferents graderies de colors, com el verd, el vermell o el taronja. Així i tot, alguns com aquests aficionats anglesos han optat per una versió més divertida. L'any passat ja ho vam fer com una manera per passar-nos-ho bé. Així que cada any que venim anem diferent i a la gent sembla que els hi agrada. Enguany, el circuit de Barcelona a Catalunya ha acollit una de les xifres més elevades d'aficionats. Més de 125.000 espectadors han omplert les graderies, un espai que onades i càntics de suport han protagonitzat durant gran part de la jornada. El circuit de Barcelona a Catalunya ha lluït un ambient de luxe aquest cap de setmana amb el Gran Premi de Fórmula 1, un esdeveniment que ha acollit aficionats de totes parts del món, que han pogut seguir la cursa des de les diferents graderies personalitzades com la de Max Verstappen, Fernando Alonso o Carlos Sainz, per exemple, o des d'aquí, des de la tribuna principal. Els seguidors d'aquesta competició han gaudit d'un cap de setmana ple d'emoció i diversió al circuit. Tota la jornada ha comptat amb diferents activitats i propostes pels amants del motor. Me encanta mucho. Me gusta el ambiente con todas las personas, muy animados, muy activos. Me encanta. Está súper guay el ambiente. Yo me ha flipado. Está muy guay. Sí. Está grande, pero Alonso es más grande todavía. ¡Y vamos! ¡Vamos, nano! Que se suban los dos al podium. Cualquiera, en el orden pues mira, que quieran, pero los dos. Estamos en casa, tanto para Fernando como para Carlos. Entonces, los dos mejor, pero disfrutar de la carrera i que lo pasen bien ellos. Un dia especial al circuit del qual tothom se n'ha volgut endur un record. A més, uns pocs afortunats han pogut veure els seus ídols de ben a prop i amb una mica de sort aconseguir la seva signatura. Ambient en el circuit, però també molt ambient durant tot el cap de setmana al centre de Montmeló. Al municipi s'havien proposat diverses activitats per petits i grans. A més, s'ha tancat la circulació de vehicles pel centre del poble, fet que ha facilitat la mobilitat a peu dels milers de visitants. És diumenge, dia de cursa. Encara falten 4 hores per la sortida, però es respira ambient de Fórmula 1. I quan arriba un tren de Rodalies a l'estació de Montmeló, es nota. Centenars de visitants enfilen la llosa per travessar el centre del municipi. Per uns dies aquest carrer ha estat només per als vianants. Això ha facilitat que comerços, bars i restaurants puguin oferir els seus serveis a totes aquestes persones. Pues está yendo muy bien. Ayer fue genial, hoy más todavía. Y me has oído que se espera un día muy a tope, porque soy las carreras y... Ja que està a tope. És un bon dia per fer caixa.
A més, la barreja del sol amb l'amenaça de pluja ha fet que molts esperessin per comprar tot el que necessitaven per anar al circuit. Ah, desde ayer comenzó yendo mejor y entre que llovió y todo, los paraguas, que si los chubasqueros, bumba, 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 y hoy ya pues mejor, obviamente. Ya la gente sube a carrera, necesito sillas, necesito un parasol o cualquier cosa. Y ya pues obviamente fue mejor. Y la gente se le ve mucho más animada, ya que después del COVID pues la gente estaba más chof, tal. Y pues ahora toda la gente está muy contenta, que si la música y todo bien, la verdad. Bon humor i ganes de Fórmula 1 han estat dos dels ingredients que han acompanyat els milers de persones que han creuat el centre de Montmeló per dirigir-se al circuit. Més de 125.000 persones han assistit a la cursa del Gran Premi de Fórmula 1 de Montmeló. Aquest és el quart registre més alt de públic que s'ha registrat en el traçat de Montmeló en un dia de Fórmula 1 on no hi ha faltat de res. Una edició en la qual queda pendent sobretot resoldre els embussos de trànsit en determinades hores, però que consolida el transport públic com una bona manera per accedir al traçat. Sempre queden coses a millorar i treballarem a partir de dimarts que ve. Ja començarem a treballar amb el Gran Premi de l'any que ve i hem de buscar a veure com millorar aquesta sensació i com poder arribar, no?, en el circuit i sortir després bé. Determinades hores són una mica puntes i això és el que hem d'intentar esgraonar al màxim l'arribada. Renfe, Rodalies i el servei d'autobusos amb seglers ha funcionat de meravella també. En l'apartat competitiu, la victòria ha estat pel líder del Mundial, Max Verstappen, que no ha cedit la posició capdavantera de la cursa en cap moment. El podi l'han completat els dos pilots de Mercedes, Hamilton i Russell, que han signat una actuació gairebé perfecta. Carlos Sainz s'ha hagut de conformar amb la cinquena plaça, mentre que Alonso ha acabat setè. Sota l'amenaça de la pluja, els semàfors del circuit de Barcelona-Catalunya s'han encès per donar el tret de sortida als 20 monoplaces de la graella. El líder del Mundial, Max Verstappen, ha signat un començament brillant, tapant qualsevol espai que el seu principal perseguidor, Carlos Sainz, pogués aprofitar. Seguint el ritme dels pilots capdavanters, Lance Stroll ha defensat la tercera posició fins que a la vuitena volta Lewis Hamilton l'ha avançat al final de la recta. Carlos Sainz, a mesura que avançava la cursa, ha anat perdent posicions. Primer ha vist com George Russell treia profit del DRS per situar-se per davant a la corba 1. Després, precisament en aquest revolt, ha caigut fins a la cinquena posició després que Checo Pérez li guanyés l'interior. Per la seva banda, Max Verstappen no ha afluixat el ritme i ha travessat la línia de meta amb un avantatge de 24 segons. Els que tampoc han deixat de prémer l'accelerador han estat els pilots de Mercedes, que han completat el podi amb Hamilton i Russell, segon i tercer respectivament. És un gran plaer conduir un cotxe com aquest, i avui s'ha tornat a veure. Teníem diferents tipus de pneumàtics i crec que per la majoria de la cursa hem triat els adequats. Però sí, guanyar aquí una altra vegada ha estat increïble. Quin resultat per l'equip! No ens imaginàvem aconseguir el resultat que hem fet avui. He d'agrair al meu equip, donar les gràcies a la gent que hi ha darrere. Hem de continuar en la lluita. Els de Red Bull encara continuen a dalt, però és un resultat increïble i hem fet una feina fantàstica. Una mica sorprès. Crec que he de donar les gràcies a l'equip per donar-me aquest cotxe avui. Vull dir, ha sigut una cursa on sortíem a la dotzena posició i hem remuntat fins a la tercera. El pas del Gran Premi de Fórmula 1 pel circuit de Barcelona-Catalunya ha consolidat el liderat d'un Verstappen que ha aixecat el seu trofeu al cel de Montmeló, acompanyat de Hamilton i Russell, dos pilots d'un equip que ha demostrat que encara té molt a dir aquesta temporada. El Gran Premi de Fórmula 1 ha centrat part de l'atenció, però hi ha hagut un altre centre destacat. Ha estat amb la final de la Champions de futbol femení. La molletana Alexia Putellas s'ha pogut aixecar la seva segona Copa de Campiona d'Europa amb el Futbol Club Barcelona, un partit ple d'èpica en el qual han remuntat un 0-2 en contra. La celebració a Eindhoven ha estat màxima i també a l'avió de tornada cap a Barcelona. Diumenge, l'equip femení ha estat rebut per la Generalitat
pel president Pere Aragonès. Les jugadores han ofert el trofeu a tots els seguidors que s'aplegaven a la plaça Sant Jaume. Una de les intervencions ha anat a càrrec de la molletana Alexia Putellas, campiona d'aquest equip i també capitana del conjunt blaugrana, que no para de fer història. Avui m'he llevat i tenia un missatge del meu tiet. És un dels que ha anat amb autobús 20 hores, com molts altres culers que heu fet. Han punxat la roda. El seu patiment era si podia arribar o no a la plaça Sant Jaume. Aquí està, com molts que veu estar a Eindhoven. Gràcies per tots els que veu fer aquest esforç. Són moltes hores en autobús. La remuntada va per tots vosaltres. La temporada va per tots vosaltres. Som els millors. Som el millor club del món. Visca el Barça i visca Catalunya! Una final de la Champions que s'ha seguit amb molta atenció a Mollet, ciutat d'Alexia Putellas. Un bon nombre d'aficionats han gaudit de la final amb la pantalla gegant que s'ha instal·lat a la pista exterior del pavelló de Riera Seca. A Mollet hi havia molta expectació per veure la final de Champions. El primer gol del Wolfsburg, al minut 3, ha estat com un gerro d'aigua freda. Les blaugranes dominaven, però les adversitats augmentaven abans del descans, quan l'equip alemany marcava el 0-2. A la mitja part hi havia sensacions de tota mena, però molts creien en la remuntada. Bueno, una mica, em recorda un partit del FIFA, perquè el Barça arriba a ocasions i no marca ninguna. El Wolfsburg ha arribat 3 vegades, ha marcat 2 gols, però jo crec que hi ha que confiar en la remuntada. Així que jo crec que si se motiven i ho fan bé, guanyaran. Només començar la segona part, Patrick Guijarro marcava l'1-2 i feia creure la remuntada. A Riera Seca s'escoltaven els primers petards. La mateixa Guijarro era l'autora de l'empat a 2. En només 2 minuts, el Barça havia equilibrat el partit. I l'explosió d'eufòria esclatava amb el 3-2, obra de Rolf al minut 70. A partir d'aquí, alegria continguda fins al xiulet final. La conya, hem patit molt la primera part, amb un gol molt tonto, però ara hem disfrutat molt. Hem disfrutat molt. Això no es pot explicar. Al principi ho veia perdut, però després, amb la remuntada, molt excitant. Igual, ha sigut brutal. Mira, el partit ha sigut... Un fart. No, al principi, la veritat, que no pensàvem que passaria això. Però després, Un partidàs. El millor final que podria ser. Partava l'Aleixa Putea, jo, partava. I no, i ha sortit Alexia i ha sigut... Ja està. Som els millors. Som els millors. Visca el Barça! I visca Catalunya! I visca Mollet! Pensava que guanyaríem segur. Jo queria que ganara el Barça, aunque soy de Madrid, i lo celebra con mi amigo Hugo, que yo pensaba que ya iba a perder el Barça. Y cuando ha empezado la segunda parte, han marcado los 2 goles y me puse contento. Una locura, porque yo confiaba en la remontada desde el principio. Sé que los jugadores tienen la capacidad de remontar y lo han hecho y han sortit y ha sido espectacular. Un partido por la historia del fútbol femení y del fútbol en general también, un partido por la historia. Yo creo que ha sido una experiencia brutal. Que hagin pogut remuntar d'aquella manera ha sigut brutal i, sobretot, com han guanyat. La pantalla gegant ha tret a molts molletans per seguir la final de Champions. La gent que està aquí està disfrutant i està gaudint del partit i de la feina que estem fent nosaltres, la penya de Mollet. Amb tots els molletans i les molletanes que hem volgut venir a veure el partit a aquesta pantalla gegant que hem posat a la pista exterior del pavelló de Riera Seca. Un dia històric per l'equip blaugrana que des de Mollet s'ha seguit amb molta atenció.
i continuem parlant de futbol, però en aquest cas ho fem de la tercera catalana. Aquest cap de setmana, Montornès Nord o Martorelles es convertiran en equips de segona catalana. Ara mateix, els favorits per ascendir de categoria són els montornesencs, que lideren la classificació del grup 9 amb 79 punts, un per sobre dels martorellencs. El de David Cobo buscaran sentenciar la Lliga contra un rival difícil com el Sant Celoni, mentre que el Martorelles buscarà apoderar-se del títol a casa contra el Cué, el Santa Eulàlia. En cas d'un empat a punts, els beneficiats serien els blanquivermells, ja que la diferència de gols juga a favor seu. El Mollet ha celebrat la quarta edició del torneig de futbol femení Memorial Doctor Espanyol, una iniciativa dirigida a la categoria Alaví que s'ha disputat en format de triangular. A més del Mollet, hi ha participat el Llerona i l'Espanyol. L'Espanyol ha fet valer la seva condició de favorit i no ha fallat en el torneig disputat al municipal dels germans Gonzalvo en homenatge al doctor Espanyol. L'equip blanc i blau ha superat el Llerona i el Mollet per 3-2 i 3-1, respectivament. Per a les molletanes ha estat una oportunitat d'enfrontar-se a un equip de categoria superior. Estamos orgullosas de haber jugado contra el Espanyol y nosotros hemos venido a disfrutarlo y a ganar también, pero algunas veces se gana y otras veces se pierde, así que estamos contentas. El partit entre el Llerona i el Mollet ha acabat amb empat a 2. A la tanda de penals s'ha imposat el Llerona. Més enllà dels resultats, aquesta ha estat una bona manera d'acabar la temporada. Este año han empezado a jugar a fútbol y han hecho una temporada increíble, hay que reconocerlo, quedando terceras, jugando contra equipos que la verdad es que te lo ponían difícil, ¿no? Porque al final son equipos que ya llevaban años jugando y nosotras hemos formado el equipo este año, ¿no? Entonces, después de quedar terceras en la liga, creo que ellas se merecían más que nunca, pues un premio, y al final para ellas es un premio. Un torneig que ja arriba a la quarta edició i que es tracta d'un homenatge al doctor Espanyol, una persona molt vinculada al Mollet del futbol i també a d'altres entitats esportives de la ciutat. Mira, el fet que ja portem quatre anys, només vam faltar l'any de la pandèmia. Pues sí, per mi és un orgull, una satisfacció i trobo que també el fet de que sigui futbol femení és una participació que podem al nostre gra de sorra. El torneig Memorial Doctor Espanyol se centra en la categoria Alaví del futbol femení. L'handbol montornès ha tancat la temporada amb una sèrie d'activitats a la carpa del Sorralet. Entre aquestes hi havia un torneig de 3x3. Un dia, això sí, que pares, mares i jugadors s'han canviat els rols i han pogut veure aquest esport des d'un altre punt de vista. Els nens i nenes a les graderies i els pares i mares a la pista. Per un dia, grans i petits del Club Handbol Montornès s'han intercanviat els papers. Ho han fet pel torneig 3x3, una trobada que ha servit com a cloenda de la temporada i que ha plegat prop d'una cinquantena de persones que han gaudit de valent d'aquest esport. Única i exclusivament pels papis i familiars. El que vol dir que els jugadors no poden jugar és tot el contrari, és la raó inversa del que fan tot l'any. Els nens animen i els pares juguen. Però bé, és un dia familiar, que els pares i mares disfruten moltíssim, els nens també veuen els seus papis participar, que els agrada molt, llavors és un dia de passar-s'ho bé i gaudir i disfrutar. Algunes famílies ja havien practicat aquesta disciplina. Per altres, en canvi, aquests partits a l'espai polivalent al Sorralet han estat una primera experiència. Jo superbé la primera vegada i m'ho estic passant pipa, de veritat que sí. Us animo a tots a proper any. I tu? Els nens estan animant? Sí, m'agrada molt. És molt divertit veure com les mares juguen. Els més petits, tot i no ser els protagonistes d'aquesta jornada, han gaudit de valent com a aficionats. Ens ho hem passat molt bé i ens està agradant molt perquè estan jugant molt bé tots i ja està molt divertit. El mateix, és molt divertit, m'agrada molt i veure com els pares disfruten i m'agrada. No esperava veure la meva mare saltant amunt d'un altre jugador. És el que menys esperava, però ha estat molt bé. Tots els jugadors han rebut un obsequi en forma de samarreta, un record d'un gran dia d'handbol en el qual no hi han faltat, com no podia ser d'una altra manera, els gols.
Parlem ara d'atletisme, perquè Martín Parejo ha recuperat les bones sensacions després que l'any passat una lesió ho deixés fora del Campionat d'Espanya d'atletisme adaptat. Aquest any hi ha pogut participar i ha obtingut un bon segon lloc en la modalitat de salt de llargada. L'atleta del Mollet ha obtingut un registre de 5 metres 70 centímetres. Les bones sensacions van acompanyar a Martín Parejo des de l'inici del Campionat d'Espanya d'atletisme adaptat en salt de llargada disputat a Basauri, al País Basc, després que una lesió al turmell li impedís competir en l'edició de l'any passat. Enguany, el molletà ha aconseguit la medalla de plata amb una marca de 5 metres 70 centímetres, un registre que li genera alguns dubtes. No estava ben mesurat i no podem saber quina era la marca reial, però sí, 5,70. No ho sabem si hi havia una marca a la sorra o si... No sabem per què, però sí que és veritat que on jo caic no és on després es punxa per mesurar. Va ser més perquè hi ha vídeos i hi ha fotos que així ho demostren, no? Però bueno, que és... dona igual perquè... El que va dir el jutge és el que compta i és el que queda reflexat i és el que val, no? Tot i la confusió en la mesura del salt, Parejo ha fet una valoració molt positiva de la medalla aconseguida. Doncs la valoro molt bé, molt positivament, perquè les sensacions han sigut molt bones des del primer campionat, que va ser el de Catalunya. Aquí em vaig fer mal i després des d'aquest punt cap aquí tot ha sigut sumar. La pròxima competició que afrontarà Martín Parejo serà el Mundial de París del mes de juliol. I parlem ara d'arts marcials perquè l'escola Hansu de Mollet ha aconseguit un bon grapat de medalles d'or al segon campionat de Catalunya de Bujutsu, una disciplina derivada del Jiu-Jitsu. El campionat s'ha celebrat a Palafrugell i ha deixat els molletans com un dels clubs més destacats de la competició. La segona edició del Campionat de Catalunya de Bujutsu ha sigut molt prolífica per l'escola Hansu de Mollet. Diversos alumnes s'han proclamat campions de Catalunya i s'han penjat la medalla d'or. És molt xulo que et diguin felicitats i... Saps? Jo sí. I jo? Tu per què los tirava? Jo los revolcava i luego me subia. Al llarg de tot el dia, els lluitadors van haver d'afrontar diferents combats amb rivals de tota mena. Bastant bons, sí, em va costar menys més amb la gent que tenia més força i era més alta. Que jo veia gent que tenia més cinturó que jo, més alt, més nivell, veia més nivell a la competició. En un campionat de només un dia, la tranquil·litat i el control dels nervis són clau. La veritat, jo estava una mica nerviosa, sobretot quan vaig arribar, i quan vaig veure els meus contrincants, això ja sigui uns nervis. Quan començo una competició, a vegades em poso nerviós i a vegades com que me poso més lent o això. El campionat ha tingut combats en dues modalitats, Nijun, Jujutsu, Randori i Kumite. Doncs arribem al final de la jornada d'avui, Pau. Últims apunts. Doncs sí, Albert, recordar que ens poden seguir a les nostres xarxes socials, tant a Twitter com a Instagram, @lajornada_, i que tornem dilluns vinent amb tota l'actualitat esportiva d'aquí del Baix Vallès. I pendents, a veure quin dels dos equips puja a segona catalana, amb un torneig nord, un Martorelles, a veure. Un cap de setmana que promet. Que vagi molt bé, Pau. Igualment, Albert. Moltes gràcies per la vostra atenció i ens retrobem aquí a la jornada dilluns vinent. Bona nit.